Si hi ha algo que identifica les nostres comarques és que ens agrada menjar i menjar bé, sobretot en l'hivern, on proliferen els plats de cullera i que els restaurants ja no són tan habituals. I per això tant d'èxit la Setmana de la Cullera que fan al restaurant del Collar Sant Francesc 52. Estem en David Sandín, en el cuiner de Sant Francesc. Molt bon dia. Hola, bon dia. I en Janira García, en dame cambrera i responsable de sala. Molt bon dia. Bon dia. Que ja són tres setmanes de la Setmana de la Cullera. Per què té tant d'èxit, David, estos plats de cullera? Pues perquè això no ho fem en casa ja, ho fa Perea, ho fan les nostres mares, les nostres iaies. Per desgràcia van desapareixent i van desapareixent estos plats. Entonces nosaltres fem cullera des de que vam obrir el restaurant, ja fa 12 anys, i fa 3 que vam decidir fer la Setmana de la Cullera en molt d'èxit, la veritat, i per no perdre aquests plats que hem viscut en casa. Clar, perquè tu ho has comentat, no? Ja fa 12 anys que esteu oberts, especialistes en plat de cullera, inclús reconeguts pels amics, però per què la gent continua buscant aquests plats de cullera tan tradicionals? No es fan en casa, però tampoc es fan en massa restaurants, no? Costen de fer en els restaurants, sí. Per això no són tan habituals. Saps què passa? Necessitem temps de cocció, necessites molta matèria prima i es podrien fer, el que passa és que cada restaurant està especialitzat un poc en una història, no? A nosaltres sempre ens ha agradat això i nosaltres en els menús del dia que fem, normalment sempre tenim un plat de cullera, i anem jugant i anem fent, pues això, borreta, olleta, i en aquesta setmana es incluïm pues, quasi tots els que fem durant tot l'any. S'anava a preguntar-te, no? Què diferència? Aneu fent plats durant tot l'any, però en aquesta setmana es concentren tots els plats. Sí. Quins són els plats importants de cullera d'ací, de la zona? Bueno, com sabeu, la olleta és la reina, no? Diguem, la olleta, la borreta, fem gazpacho manchego, fem la pilota de panís, vamos, fem puchero, el puchero que sempre s'ha fet en casa, en esos fideuets, i després la carn, la verdureta, o sea, que fem arròs en arròs melós, de ratllar. Bueno, pues un poquet de tot. Quina fam, que ens entra, mare meua. I Janira, com és esta setmana de cullera? Si s'ompli molt el bar, crida molta la gent per a reservar? Pues realment, de fet, fa 3 anys que la duem fent perquè té gran acceptació per lo que ha dit David, perquè la vida que duem ara no tenim temps per a cuinar i sinar, i la gent ens reclama estos plats. Tenim pues, tots els dies un pla de calent sempre, és la setmana del pla de calent que dic jo, i un pla que triomfa molt, que a mi em va impactar des del primer any, és el pla picat. I no és, jo crec que no és d'Alcoi, no? Si no m'enganye. Bueno, en Alcoi es fa, però vamos, diguem que de Muro pa acá, la Marina Alta, sí, no? Diguem que és on més es fa, i així pues, s'ha fet. S'ha fet i en moltes cases es fa també i continuen fent-se. És un molt desconegut per a molta gent, perquè realment és de Muro pa allà, però bueno, la gent li ha tingut molta acceptació i vamos, mos és molt bo i a la gent pues, li agrada. Vols dir que n'hi ha gent que ve expressament i vos demana, oye, vinc a provar este pregunta, plat? Són clients, de fet, clients que tenim, mos pregunta sempre la setmana de la cullera, i este plat el pregunten, perquè com és un plat que així en Alcoi jo crec que en pocs llocs el fan, pues, doncs la gent li agrada i el reclama. Després pues, tenim, és èxit, de fet és una setmana d'èxit que ve gent, però tenint en compte que és entre setmana i la gent treballa, però així i tot venen. I enguany, com a excepció, hem allargat a dissabte, així la gent que no pot vindre entre setmana, que vinga el dissabte també. I perquè sempre hi ha algú que es queda a la cua, sí, amb ganes sí, de menjar sempre, alguna cosa. Sempre, sempre. Ja anirà, què ha de fer la gent que vulgui tastar el blat? Anar al restaurant i fer la seva reserva, pues, ja n'hi ha dies que estan prou complets. Tenen que cridar el telèfon, que és el 965548501, fer la reserva i vindre i disfrutar i gaudir del nostre menjar. Molt bé. I si vols saber quin dia, quin menú es fa cada dia, on es pot consultar? Pues poden consultar en Instagram, en les redes socials, Instagram o Facebook, o si toquen per telèfon, sempre nosaltres estem encantats d'explicar-lo per telèfon també. Molt bé, perfecte. Pues moltíssimes gràcies, que tingueu molt bona Setmana de la Cullera i que continueu molts anys fent aquests plats tan especials. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.